La sardana es diu Sardana Panverto. Per tots vosaltres, Sardana Panverto. Moltes gràcies. Estem arribant a la recta final del concert. Però bueno, queda una última cançó, que és la cançó per la qual esteu tots i totes aquí, i és per la cançó de l'estimòmetre. Us explicaré. És molt important dir a vosaltres, entre pares, filles, cosins, germans, tiets, sogres... És important demostrar l'amor i dir-vos que us estimeu. Amb la meva mare hi ha una problemàtica que sempre hem tingut. Li dic: «Mama, t'estimo!»
Clar, diu que m'estima més. I jo és com, no, jo t'estimo més. I ella em diu una cosa que ara sentireu, la sentiran, no? O no? Sí, la sentiran. Vale. Llavors, se'm va ocórrer una idea i és de dir, com que sé que jo t'estimo més, inventaré un estimòmetre i faré que ho peti de lo molt que t'estimo. I se'm va ocórrer la idea de la cançó de l'estimòmetre. On hem col·laborat amb moltíssimes escoles, inclòs una escola d'aquí, l'escola Cosí, de Figueres, i amb moltes escoles arreu de Catalunya. I aquesta mainada han fet estimòmetres, a part d'altra gent que ens ha fet també material de la botiga de l'amor que està allà. I tots aquests productes nosaltres els anem venent, per això estem aquí. I què farem amb aquests diners? Aniran per la marató de TV3. Llavors, crec que no em deixo res? Sí? No. Per vosaltres, la cançó de... Què és això? Mira el bromista. Un aplaudiment per Peter. Sisplau, el tècnic de so. Guapo! No sé per què, però m'han dit que m'assemblo molt a ell. Però ell és més guapo. T'estimo, papa. Que ho ha tingut difícil amb aquesta acústica d'aquí, de la Santa Església. Llavors, per vosaltres, l'estimòmetre, on sou que podeu riure una mica de mi quan estigui ballant, però bueno, l'important és fer-ho amb molta alegria i ja està. Llavors, per vosaltres, l'estimòmetre. Mama, jo t'estimo. Sí, carinyo, però jo t'estimo més. No, jo. Perdona, vaig començar abans i amb més intensitat. Perquè
Sort que també estaven ballant ella